Fixeu-vos bé en aquest joc. Aquest joc forma part de les activitats que s'estan preparant ja, que s'estan donant a terme, de fet, per celebrar el 20è aniversari de la Biblioteca de Can Casacoberta, on ara mateix ens hem desplaçat, hem vingut aquí, la gent de Sortida Nord, per parlar amb la directora de la biblioteca i una de la responsable, vaja, de les biblioteques de Badalona, Imma Casals, què tal, com estem? Hola, molt bé. Per comentar això, aquests 20 anys i totes les activitats que hi ha, que són unes quantes, inclòs aquesta, però unes quantes més. Però abans de parlar del futur o del present, perquè avui ja s'ha fet alguna, parlem del passat, de la història. L'Imma és molt jove, però resulta que fa 20 anys ja hi eres, no? Sí, vaig començar... Bé, fa 20 anys hi era per la inauguració, però encara no treballava aquí. Però sí que hi era, aquells dies plens de gent. Hi eres i havies, jo crec que conegut també el germen d'aquesta biblioteca, perquè aquesta biblioteca on estem aquí tan gran, tan maca, tan espectacular, una antiga fàbrica, recordem-ho, que es deia precisament Can Casacoberta, va venir els llibres, bona part dels llibres van venir d'un altre lloc de Badalona, oi? Sí, de la Biblioteca Sant Anastasi, que estava en el museu, a la segona planta. Com va ser, te'n recordes com va ser el canvi, com es va decidir venir cap aquí i muntar tot aquest tinglado, per dir-ho així, que després s'ha anat ampliant? En aquell moment estava directora la Glòria Pérez i va ser ella... Perdona, és la directora de la Biblioteca Nacional d'Espanya. Exacte. I va ser ella una mica, vull dir, la que hauria d'explicar-ho perquè va ser la que ho va muntar, no? A veure, aquella biblioteca s'havia quedat petita feia molt de temps i l'Ajuntament doncs, va tenir la possibilitat de tenir aquest espai que era fantàstic. Cèntric, molts metres quadrats, i estem parlant de fa 20 anys enrere, era la biblioteca més gran que estava plantejada en aquell moment i la veritat és que va ser un canvi molt maco i que es nota que encara és profitós. Tu hi vas entrar, quan, més o menys? Jo estava treballant de tècnica auxiliar a la Biblioteca de Sant Anastasi i vaig aprovar les oposicions, vaig anar durant un any a Barcelona i vaig tornar a venir aquí al 93. Tu has viscut bastant en directe, diguem-ne, l'evolució d'aquesta biblioteca durant aquests 20 anys. Una evolució, jo crec que positiva, no? Evidentment sí, sí. Perquè ha anat creixent, entre altres coses. Ha crescut en espai i per sort doncs, ha crescut i ha anat millorant també amb l'equipament i amb els usuaris, que no els hem deixat de tenir. I ha crescut amb activitats, això també s'ha de citar, perquè no solament és un centre de préstec de llibres, que és el que originalment eren les biblioteques, sinó que és un centre una mica de difusió de cultura en general, vinculat al món del llibre, evidentment. I això és precisament una mica la base del que es farà o del que s'està fent aquests dies per celebrar els 20 anys, no? Doncs sí, la veritat és que aquest any, aquest 20è aniversari, ens hem centrat molt en activitats adreçades al públic infantil, sobretot, més que res perquè els nanos són els que responen sempre molt i perquè al voltant de Sant Jordi hi ha tanta competència d'activitats d'adults que també ens costa molt de trobar un dia en el qual no es faci cap altra cosa, la festa del llibre a la plaça de la Vila, les presentacions. Llavors, el públic infantil també a aquestes activitats no hi accedeix i per tant doncs, totes les que fem gairebé tot és adreçat als nens. Vinga, anem a repassar-les. Per exemple, jo crec que la més espectacular per nens la tenim aquí mateix. Sí, això és el Joc de Badalona, i el joc de la biblioteca, el joc de Badalona, i més que res és el joc com un joc de l'oca, dels de tota la vida, però les caselles a les quals vas caient o són motius típics de la cultura de Badalona o són els motius dels pictors dels personatges preferits dels contes que hi ha pels infants. Per tant, els nanos, tant si són coses de Badalona com si són dels contes, els identifiquen clarament. I la manera de jugar és el joc de l'oca. Però això es juga així col·lectivament? Quan es jugarà? Es jugarà la primera vegada el dissabte dia 21 i la idea és que aquell dia sigui col·lectiu, però a partir d'aquí hi hagi la possibilitat d'anar jugant vinculat amb les lectures com altres jocs que hem fet. Hi ha més activitats, no? Sí, hi ha activitats, ha començat avui, que hi ha hagut l'espectacle, i a partir d'aquí tota la setmana. Demà divendres vindrà la Care Santos, serà una activitat per adults, per parlar-nos d'Habitacions tancades, la seva darrera novel·la adreçada al públic adult, i al llarg de la setmana vinent hi haurà diverses actuacions, activitats, sobretot moltes infantils, el joc L'Auca de la Biblioteca, que han fet els nens, i que també la mostrarem, i la veritat és que, activitats de poc cost, però moltes i molt maques. I també una mica de vinculació amb aquesta diada, clar, aquesta de Sant Jordi, aquí teniu aquest punt de llibre que ho he editat expressament, oi? Està fet del 20è aniversari de la biblioteca, exacte. Aquí no es veu molt bé, però representa que és un nen llegint El Petit Príncep. Sí, és un fragment del Petit Príncep, el que passa que les lletres estan al revés, però sí. I el donarem el dia de Sant Jordi
amb els llibres que els usuaris s'emportin de préstec. Bueno, escolta'm una cosa, hi ha una cosa especial, que no l'hem citada, no me l'has volgut dir. No? Una cosa que es diu geocaching. Sí, és una activitat que ens fa molta gràcia perquè la vam iniciar una miqueta des de les biblioteques, des de la unitat de biblioteques. Està vinculat amb el geocaching, que és una activitat que agrada molt perquè és un joc de pistes, vinculat amb els GPS, internet, tot això. Està adreçat a un públic més familiar o per joves i és doncs, això, un joc de pistes per la ciutat. Bé, anem a donar més pistes d'aquest joc de pistes, si et sembla. Jo crec que hi ha unes persones per aquí. Exacte. Aquí a prop. Crec que han anat a un d'aquests punts, perquè geocaching és trobar llocs estratègics. Crec que estan en un dels llocs estratègics que formaran part d'aquest joc de geocaching. Amb el teu permís, Imma, Vinga. anem cap allà. Som-hi. Ja està, ja hem sortit de Can Casacoberta i aquí estem ben a prop de Can Casacoberta, en un carrer de la ciutat de Badalona, que podria ser un dels llocs on s'ha de participar en aquest joc que es diu geocaching. A veure, és que jo no sé molt bé, Imma més o menys ho explica, però no sé què vol dir això de geocaching. Carlos, què vol dir això? Intentaré explicar-ho. El geocaching és un joc internacional que consisteix en amagar i trobar un tresor. Normalment es fa servir una pàgina web, en el nostre cas és www.geocaching.com, on es publiquen unes coordenades i el participant se les descarrega o bé en un GPS o bé en un smartphone de manera gratuïta, es registra, es descarrega la coordenada i intenta buscar aquest tresor. Molt bé, i això, tu tens constància que s'hagi fet alguna cosa similar a Badalona abans? A Badalona hi ha publicades diverses rutes, no només culturals, sinó també de medi ambient, i nosaltres, com a Serveis Territorials de Cultura, vam fer una prova pilot aquest estiu passat amb casals d'estiu, casals de joves que van participar-hi i va sortir prou bé, la veritat. Doncs tu vas por ahí, per exemple, en aquest cas concret era buscar no sé què, i en el cas que ens ocupa ara mateix, Anna Maria, crec que està vinculat a una activitat literària, evidentment, no? Ja que se celebren els 20 anys. Aquesta ruta quedarà vinculada a la Biblioteca de Can Casacoberta, s'ha fet amb motiu del 20 aniversari, però finalment s'ha convertit en un projecte perquè el que volem nosaltres com a departament és fer difusió a través d'un portal d'internet que sabem que arriba a molta gent, és un públic nou que està acostumat a moure's per la web i nosaltres el que oferim és un recurs que és cultural, és literari i és un recurs lúdic i el que volem és continuar fent rutes i fer diferents rutes a tot el territori de Badalona. Crec que hi ha uns textos preparats molt macos, no? Bueno, finalment ha sortit un dossier perquè, clar, parlem dels autors de Badalona, nascuts o que han viscut aquí a Badalona i que han estat molt vinculats amb la nostra ciutat i bueno, pensem que sí, que és un dossier que ha quedat prou bé. Llavors, tu com participes en aquest joc o vulguis fer la ruta, etc. Bueno, en aquest cas concret estem parlant del geocaching, aniràs buscant una sèrie de punts, no? I cada punt està vinculat a autors de Badalona o vinculats a Badalona. Cada punt està vinculat a un lloc de Badalona que està vinculat a un autor. I llavors, clar, es tracta pues, això d'anar seguint aquestes pistes i finalment trobaràs la coordenada que et portarà fins al premi. I s'ha de seguir, cada punt s'ha de fer alguna activitat, suposo, no? Bueno, sí, a cada punt hi ha una pregunta, et plantegen una pregunta que has de contestar i aquesta pregunta et donarà un número, i és un número de la coordenada final. Molt bé. Al final, quan s'arribi a la coordenada final, que no sabem quina és, bueno, de fet no coneixem cap coordenada, quan arribem al final hi ha premi. Hi ha un premi, sí. Està bé o què? Els 10 primers participants tindran un premi especial, per dir-ho d'alguna manera, però bueno, després tothom té un premi. Podem recordar una mica els noms dels escriptors o no es pot dir? Sí, els autors són Jordi Font, Josep Gual, Joan Argenter, Pompeu Fabra i Maria Aurelia Capmany. 3, diguem-ne, badalonins i 2 que han viscut aquí. Exacte, que han viscut a Badalona. Tinc moltíssima relació, com sabeu perfectament. Serà complicat això, Carlos? No serà complicat, i més per públic familiar i jove, que és en principi el que va dirigit a aquest tipus d'activitat, el geocaching. No serà complicat. I com t'apuntes? A veure, hi ha 2 recursos diferents, com si diguéssim. Primer, un taller tancat i guiat, que serà aquest proper dissabte, per tal d'apuntar-s'hi han de venir a la Biblioteca de Can Casacoberta i dir els noms. El que passa que només hi ha 12 places, és a dir que, bueno, s'han d'afanyar perquè si no es quedaran sense plaça. I després el recurs permanent, que és descarregar-se la ruta per la web, el geocaching.com, és un recurs permanent que es poden descarregar a qualsevol hora del dia i fer la ruta a qualsevol hora del dia, també. Doncs, escolta, ja tardeu en anar directament a Can Casacoberta o no sé si per internet es pot apuntar ja un i apuntar-se a aquestes activitats, home, i fer la ruta, que s'ha de conèixer noms bàsics de la literatura catalana vinculats a Badalona, ara que és Sant Jordi,
per favor. Ai, gràcies, Celebrar-ho, home, 20 anys.